L'activitat física és un dels puntals de la vida de les persones. Una pràctica que proporciona benestar i salut i que ben practicada en totes les edats proporciona una clara millora en la qualitat de vida. El Consell Comarcal del Pla de l'Estany, a través del Consell Esportiu i altres iniciatives transversals que impulsen entitats i ajuntaments, promou l'exercici físic tant a nivell amateur com professional, amb una xarxa d'iniciatives que abracen tots els municipis i totes les sensibilitats. L'esport és, o hauria de ser, una part de la vida de les persones i el Consell Comarcal promou i col·labora en aquest àmbit per democratitzar-ne l'accés, apropant propostes al territori, escoltant les aportacions de tots els agents i creant una oferta plural, inclusiva, útil i consolidada. Una de les principals entitats que treballen per a la consecució d'aquests objectius és el Consell Esportiu del Pla de l'Estany, una entitat privada sense ànim de lucre que va néixer el 1989. Inicialment, es va crear com una aposta per l'esport en etapa escolar, però amb els anys ha esdevingut un pilar fonamental a la comarca, creixent en estructura i promovent també l'esport popular, els serveis a entitats i administracions o la formació en l'àmbit esportiu. És una entitat molt plural des d'un punt de vista i molt participativa. Té una assemblea en què hi ha representats centres educatius, entitats esportives, ajuntaments i el propi Consell Comarcal del Pla de l'Estany. I a partir de l'assemblea es configura una comissió directiva que oscil·la entre 8 i 10 persones. Aquesta comissió directiva marca principalment les directrius de treball i a partir d'aquí hi ha un equip tècnic professional amb què som pràcticament un equip d'unes 60 persones, entre l'equip de gestió, l'equip de dinamització, voluntaris, tutors de joc, tot l'equip que dona resposta a les activitats que setmanalment s'estan organitzant des de l'entitat. El Consell Esportiu dirigeix la seva mirada cap a dos col·lectius, les persones i les organitzacions. Cap a les persones, com he comentat, tota la franja d'edat, tots els diferents cicles de vida, intentem oferir activitat inicialment des d'un punt de vista molt educatiu i a mesura que va evolucionant, sobretot orientat molt més a l'àmbit de la salut i el benestar. En quant a organitzacions, aquí ens adrecem a les organitzacions, com he comentat, ajuntaments, entitats, per donar-los suport des d'un punt de vista de servei. Fidels a aquesta voluntat participativa, plural i activa, té una naturalesa camaleònica que els permet anar adaptant l'oferta a la demanda real i tangible del territori. El fet d'estar connectat i molt proper al territori ens permet això, sobretot connectar-nos a les necessitats i adaptar-les al que anem detectant per diferents canals. Diferents canals que són moltes vegades taules de participació o taules de coordinació. Serà la Comissió d'Entitats Esportives del Pla de l'Estany, la taula comarcal d'esports, en què hi ha representació de tots els regidors i tècnics d'esports de la comarca, la taula tècnica la taula d'esport escolar, representants de totes les AFES, i diferents taules que o bé coordinem o bé hi som presents per aportar el coneixement que hem anat adquirint, l'experiència al llarg d'aquests anys del sector esportiu, que és el que ens ocupa. Qualsevol activitat, moltes vegades per petita que sigui, o projecte, programa, el plantegem sempre des d'un punt de vista de relació, amb visió comunitària, per treballar conjunt, que és quan realment els projectes poden evolucionar o creiem que poden evolucionar i que queden més ben assentats en el territori. El treball del Consell Esportiu en cada projecte abraça tot el procés, des del plantejament a partir d'una idea o necessitat fins a la portada a la pràctica, el seguiment i l'avaluació. Això és gràcies a un complet equip humà expert en els diversos àmbits de treball, des de la vessant més tècnica i pràctica fins a l'administració o la comunicació. La principal riquesa i actiu de l'entitat són les persones. Les persones són les que són la cara visible del Consell Esportiu i actualment amb l'equip, un equip compromès i responsable per desenvolupar les seves tasques del dia a dia des d'un punt de vista administratiu, a nivell de comunicació, a nivell de l'àrea d'activitats, tot un grup multidisciplinar que treballa amb el mateix objectiu, que és donar servei i donar activitat a la comarca.
ens relacionem amb àmbit cultural, amb àmbit d'acció social, amb àmbit de joventut. Per tant, aquesta visió transversal de l'esport com a eina metodològica per educar, per transmetre hàbits, per transmetre valors, per créixer, acompanyat de l'esport i de l'activitat física, doncs és una mica el que aquest equip, aquest principal actiu que tenim, que són les persones o que intentem mimar al màxim possible, aconsegueix que això, cap de setmana rere cap de setmana o entre setmana hi hagi activitat contínua per totes les edats al llarg de tot l'any. Entre les funcions de l'entitat també n'hi ha una de rellevant, posar en relació els múltiples agents i entitats del món de l'esport que hi ha a la comarca per facilitar la creació de sinergies i col·laboracions beneficioses tant per les pròpies organitzacions com pels usuaris i usuàries finals. Tot plegat amb l'objectiu d'aconseguir facilitar la pràctica esportiva a tothom, sense que les condicions físiques o el lloc de residència esdevinguin un obstacle. Intento oferir des de I3, pràcticament nens de 3 anys, fins a persones de 90, inclús alguna mica més, que tenim algun usuari o usuària, donar-li aquesta resposta per la importància que té i cada vegada més l'activitat física i l'esport a la vida d'una persona. Normalment, quan ens revisem franges d'edat, sempre intentem detectar franges que no estem cobrint des d'un punt de vista d'oferta. I una oferta, diguem-ne, que combina moltes vegades l'activitat física i l'esport, a vegades amb altres elements o altres aspectes que poden ser d'interès, perquè a vegades combinem activitat física amb música, activitat física amb temes de dibuix. Fem múltiples combinacions perquè el resultat pugui ser el més agradable possible per a la persona i crear aquest hàbit, crear aquesta adherència a l'activitat física des de ben petits i a mesura que van evolucionant en funció de les necessitats i de les inquietuds, perquè són canviants. Des de 3 anys vas evolucionant i a vegades aquesta inquietud és canviant, llavors el Consell el que fa és estar atent a poder donar resposta a això. És molt important que aquesta activitat física, que des de petits sembla que la treballem molt i és molt important i en parlem molt, que no es vagi abandonant al llarg de la vida i que sempre sigui present. De fet, ens trobem que la població adulta, sobretot gent gran, persones grans de gènere femení, és un perfil de població que està molt més actiu quan arriben a aquesta edat. Quan podríem pensar que no és així perquè en l'edat de l'adolescència baixa molt aquesta participació femenina. Doncs veiem que hi ha molt de moviment durant els diferents cicles de vida i creiem que sí que és important en aquells moments que pot haver una baixada incidir una mica més o veure estratègies per poder fomentar aquests bons hàbits. La proposta d'una igualtat d'oportunitats, per una banda com a persones, tenint tota la diversitat que hi pugui haver en un entorn, en un territori, en una comarca, i com és el Pla de l'Estany, però alhora tenint en compte també el volum de municipis, aquesta igualtat d'oportunitats territorial, diguem, universal, que tothom tingui les mateixes oportunitats, visqui on visqui i estigui en el municipi que estigui. Tenim municipis de 20.000 habitants i municipis de pràcticament 280 habitants, per tant, hem de poder arribar i intentem arribar a tots els municipis. Atenent a les sensibilitats que hem explicat, el Consell Esportiu ha dissenyat tot un conjunt dinàmic d'activitats específiques dirigides a les persones que viuen al Pla de l'Estany, amb una clara vocació de fer comarca i apropar-se a les persones. Llavors procurem que en la majoria dels nostres projectes hi hagi presència de tot el territori, però sí que és veritat que hi ha vegades que hi ha projectes que no hi són presents. Tot i això tenim projectes com seria Barris 10, que comencen amb una mirada més a nivell municipal i a poc van ampliant aquesta mirada, que és en el que estem treballant ara, o projectes o activitats que es desenvolupen a un municipi que intentem agrupar-les totes sota un mateix programa perquè tinguin així una oferta més rica i d'aquesta manera experiències que ens funcionen en un municipi les podem extrapolar a altres municipis. En aquest sentit, destaquem diversos projectes transversals que passen per tots els nuclis del Pla de l'Estany. Com per exemple seria el circuit de curses populars. És un projecte que agrupa unes 6 proves curses que es fan en diumenges a diferents municipis i el que es fa des del Consell Esportiu és aquesta agrupació, aquesta coordinació, surt una normativa conjunta i són unes proves de característiques similars que al final tenen un premi. Després tenim un altre projecte com seria el Fem Drecera,
que és un circuit de caminades que es va iniciar el 2022, que ha funcionat molt bé i que de moment continua, i són presents també gran part dels municipis de comarca. Després tenim altres projectes, com seria el viatge esportiu comarcal, que aquest projecte es treballa conjuntament amb el Seminari de Mestres, els mestres d'Educació Física, i són unes 4 jornades puntuals en caps de setmana que es fan activitats multiesportives per infants en edat escolar i les seves famílies. Tenim la trobada esportiva per la gent gran. És un projecte que va itinerant als diferents municipis de la comarca i que es construeix conjuntament amb el Consell Consultiu de la gent gran. És una activitat, una matinal esportiva on es fan diferents activitats. Després també tenim l'Escola Comarcal d'Esports, escola multiesportiva, que és una oferta d'activitat extraescolar a les diferents escoles del Pla de l'Estany. Després tenim també el programa Coractiu. Coractiu és un programa que intenta aglutinar projectes i activitats que van destinats a la població adulta i gent gran i persones grans, que el que pretén és promoure la salut i el benestar entre aquesta població i tenir una oferta rica a tots els municipis, i aquest projecte sí que és present a tota la comarca. Aquí dintre de Coractiu trobaríem activitats com serien gimnàstiques de manteniment, relaxació, ioga i alguna més, aiguagym, per exemple. I a més també tenim el programa de DipSalut, que fa parcs, el que pretén és dinamitzar els parcs de salut i marxes nòrdiques al Pla de l'Estany, i tot això s'agrupa per després poder donar una oferta més rica a través de formacions, jornades puntuals, de cohesions de grup, de coneixença, socialització, etc. Tenim també les trobades comarcals. Aquestes trobades comarcals s'inicien a segon de primària i es fan fins a primer d'ESO. I el que es fa és, durant un matí en horari lectiu, es fa una activitat a diferents espais, i sí que es fa només per aquell col·lectiu, però totes les escoles o instituts del Pla de l'Estany hi són partíceps. Llavors, és una jornada també de coneixença de grups i de fer activitat. I per últim tenim el Rodajoc. El Rodajoc és una activitat, també és en format trobada, que també va itinerant als diferents municipis del Pla de l'Estany, i el que es pretén és fer jocs de conèixer, donar a conèixer i practicar jocs del món amb material molt simple, que el poden trobar fàcilment, o material que no estan habituats a veure, perquè coneguin jocs d'arreu del món, i això s'organitza conjuntament més enllà del Seminari de Mestres d'Educació Física, amb l'Institut Pere Alsius, que aporta alumnat per dinamitzar aquestes activitats. En l'àmplia majoria de les accions no es tracta només de fer esport, sinó que l'exercici és també un punt de partida per treballar molts altres àmbits amb les persones. Intentem treballar també des d'una mirada social, educativa, de promoció i iniciació a la competició, inclús en alguns projectes té també un ingredient cultural, i de salut i benestar, com us comentava abans. A més, mirem que tots els projectes tinguin uns eixos transversals i tenir en compte aquesta mirada més global, procurant fer un treball comunitari, ser presents en la diversitat del territori, promocionar els bons hàbits i els valors, així com l'atenció a la diversitat. Aquesta escolta activa de les necessitats del territori, però, ha portat el Consell Esportiu a anar més enllà de l'organització d'activitats. D'acord amb el que els transmet tant el Consell Comarcal com els ajuntaments de la comarca, l'entitat s'ha anat dotant de l'equip humà que els permet també proporcionar altres serveis dirigits principalment a entitats esportives, centres educatius i administracions. Per treballar en aquesta línia específica es va crear l'Oficina Comarcal d'Esports. L'Oficina Comarcal d'Esports és un grup de serveis, és una proposta, un projecte implementat per els 11 ajuntaments de la comarca i el Consell Comarcal i la Diputació de Girona, amb què hi ha un grup de serveis que el que fa és oferir-se de forma gratuïta o 100% subvencionada a ajuntaments i entitats del Pla de l'Estany. Alguns d'aquests serveis seria el servei d'assessorament, préstec de material, recursos humans des d'un punt de vista de tècnics d'esports. Aquí ens trobàvem que hi havia una voluntat important de la Diputació, hi havia municipis sobretot de menys de 5.000 habitants. A la comarca hi ha 3 tècnics d'esports i tota la resta de municipis no tenien aquesta figura dins de la pròpia organització de l'Ajuntament. I aquí s'incorpora un tècnic d'esports compartit amb què assessora, acompanya
vetlla per l'oferta d'activitats municipal, però alhora doncs, per tot un grup de gestió d'instal·lacions i tot el que pot suposar doncs, la figura d'un tècnic d'esports o tècnica d'esports en un municipi. No? Difusió d'activitats, la pàgina web de l'entitat doncs, s'està preparant i està preparada doncs, per rebre i per difondre activitats d'interès que pugui tenir les entitats. Per tant, hi ha un canal per fer-nos arribar aquesta informació i nosaltres doncs, ser una plataforma més de difusió per elles. Plans de promoció per les entitats. Aquest pla de promoció, les entitats doncs, moltes vegades doncs, necessiten de connexió amb centres educatius, de connexió doncs, amb activitats que puguem fer dels mestres d'educació física, instituts. Tot això doncs, intentem connectar-ho a través de plans de promoció, amb què doncs, això és una mica un servei amb doble direcció, no? Pel propi usuari o participant de conèixer quina diversitat d'esports i riquesa hi ha a la comarca des del punt de vista d'entitats i xarxa d'entitats, i per l'altra, doncs, les entitats doncs, els hi facilites aquesta connexió amb el teixit educatiu doncs, de la ciutat, de la comarca. Servei d'informació, formació, anualment a través de la Comissió d'Entitats Esportives doncs, es detecten necessitats formatives, sigui per famílies, sigui per equips directius, sigui per equips tècnics, doncs es busquen quines són les necessitats i es dona resposta des del punt de vista formatiu. I, finalment, doncs, un últim servei doncs, que és el de participació i coordinació de taules de participació. Sovint doncs, hi ha municipis que impulsen taula doncs, de salut a nivell municipal, volem fer un pla de salut, volem fer diferents aspectes doncs, que el Consell Esportiu, sigui a través del tècnic d'esports o altres professionals de l'entitat, poden assentar-se a la taula, una taula de treball multidisciplinar, amb què poden aportar la seva visió, la seva experiència des d'un punt de vista del sector esportiu, que cada vegada més s'utilitza per treballar multitud o moltes de les polítiques esportives que hi puguin haver o polítiques municipals. No? I més enllà de les administracions, les entitats esportives també poden tenir suport en diversos àmbits a través del Consell Esportiu del Pla de l'Estany. Tot aquest grup de serveis, l'únic beneficiari no són els ajuntaments, sinó que són també les entitats esportives del Pla de l'Estany. Aquestes entitats es poden adreçar aquí al propi Consell Esportiu o al seu tècnic d'esports de referència, que coneixen tots els serveis que podem oferir dins l'oficina comarcal d'esports i se li dona aquesta resposta. Fa ús dels serveis professionals de l'entitat des d'un punt de vista pot ser temes de suport o assessorament en la gestió de subvencions, assessorament en temes potser de comunicació, detecció d'informació d'interès. Moltes vegades tenir la informació de forma àgil és vital per poder-te acollir segons quina subvenció o segons quina formació, tot un seguit d'aspectes que intentem acompanyar a entitats i ajuntaments en aquest sentit. Hi ha encara una altra pota de treball del Consell Esportiu que, de fet, reverteix positivament en tot l'entramat d'activitats i serveis: la formació. Aportar, ampliar coneixements a tots aquells agents implicats en la pràctica esportiva, ja siguin famílies, esportistes, juntes directives, equips tècnics, i procurem allò que detectem que hi ha una mancança, poder cercar alguna persona referent que pugui fer aquesta formació o aquestes petites experiències que ens puguin aportar. El disseny de les propostes formatives es fa atenent a les peticions de la Comissió d'Entitats Esportives del Pla de l'Estany, un espai representatiu de les diverses sensibilitats que es reuneix periòdicament per detectar les necessitats sobre el terreny. Una de les accions formatives més rellevants és una formació bàsica per exercir de monitor o monitora d'activitats físiques per a infants i joves. Fem una formació que és una formació molt inicial en l'àmbit esportiu, però que té una sortida laboral, que és el curs de monitor dinamitzador poliesportiu. Aquesta és una formació que va destinada a poder acabar sent monitor o monitora per a activitats d'infants i joves menors d'edat i és una titulació oficial. Està reconeguda per l'Escola Catalana de l'Esport i et permet entrar al registre de professionals de l'esport. La formació, però, és un pilar fonamental que s'aplica també de portes endins, procurant que tots els professionals del Consell Esportiu es formin constantment, bé sigui per a projectes concrets o bé per a tenir noves aptituds per aplicar en la seva tasca diària.
A més, fem de detectors també de formacions que puguin ser interessants i que sorgeixin a nivell català i en fem difusió a través d'un canal que tenim d'informació per a entitats, ajuntaments i centres educatius. Tractem amb tots els cicles de vida, hi ha molt de coneixement que es va actualitzant i és important que els nostres equips estiguin al dia de la informació que va sortint i és per això que procurem que les activitats tinguin aquesta riquesa, perquè els nostres equips de dinamització tenen ja aquest coneixement o aquestes noves, les cosetes noves que van sortint, està al dia i està ben formats. Més enllà de l'activitat que promou el Consell Esportiu en tots els seus àmbits de cobertura, el Consell Comarcal del Pla de l'Estany està sempre al costat de l'esport, tant el professional com l'amateur, com a eina que de fet també contribueix a la cohesió del territori, i més en una comarca petita com aquesta. Una de les iniciatives transversals de comarca més remarcables i que ha tingut millor acollida en els darrers anys és la Copa Pla de l'Estany, una competició esportiva que va néixer el 2015 gràcies a la bona sintonia dels diferents presidents dels clubs de futbol de la comarca. D'aquest consens en va sorgir una prova que ha estret llaços entre esportistes i afició. Al ser una comarca petita permet un format de competició molt amè, on es poden crear una mena d'amistat entre els clubs, a la vegada que això implica derbis, perquè no sempre es troben el Fontcoberta i el Camós, el Banyoles Atlètic amb el Sant Miquel, i era una manera molt palpable de crear aquests derbis. Es fomenta el futbol, sobretot amb l'etapa sènior, aquesta que tenim aquí a la comarca, i bé, és una cosa que ha reeixit en el temps. Estem ja per aquest any se celebrarà la 8a edició, evidentment que hi ha hagut el tall per la pandèmia, i continuen aquests nois que organitzen, aquests presidents de clubs i amb les seves juntes, continuen amb la il·lusió i les ganes de tirar endavant aquesta Copa Pla de l'Estany. El Consell Comarcal, des del seu moment, des dels seus inicis, quan es va trucar a la porta, s'hi va posar de cares i mai més ho ha deixat. Així mateix, els ajuntaments també fan una aportació especial en aquestes entitats, en aquest format d'aquesta competició, perquè això tiri endavant i no es perdi. Aquesta fórmula és també un incentiu per a l'esport i una manera, en definitiva, de fer comarca a través de la pràctica esportiva, un punt de trobada a tots els municipis del Pla de l'Estany. Són 8 municipis els que hi participen normalment, que hi han vingut participant fins ara. Els camps que requereixen les condicions perquè es pugui portar a terme la competició serien els 2 camps del Banyoles, així mateix el de Porqueres i el de Cornellà. I d'aquesta manera es continua endavant. Creiem que aquesta cohesió social que ens envolta el món de l'esport fa que encara agafi més força i més volum. Per tant, animem els organitzadors que continuïn amb aquesta tasca tan important a la nostra comarca. Banyoles, com a tal, com a capital de comarca, ja tots sabem que és una capital esportiva i com a capital de comarca assumeix la seva funció. Però volem afegir aquest detall comarcal perquè pensem que és tota la comarca que participa i que practica esport aquí a casa nostra. Per tant, reforço aquesta idea de comarca esportiva. Si voleu conèixer amb més profunditat les activitats i serveis que porta a terme el Consell Esportiu o posar-vos-hi en contacte, podeu visitar el seu lloc web, ceplaestany.cat, o seguir la seva activitat a través de les xarxes socials. Tant si sou un ajuntament com una entitat esportiva, com un ciutadà o ciutadana del Pla de l'Estany, hi trobareu una resposta activa al que busqueu. I en el proper programa coneixerem més a fons el treball que hi ha darrere la recollida selectiva de residus al Pla de l'Estany, un model modern, posat al dia i necessari per un futur sostenible i respectuós amb el medi ambient.